Me dic Josep Molla Pujol, soc de l'Aldea, tinc 28 anys i actualment treballo a una fàbrica de camarles, però tinc com a hobby fer vídeos d'humor a Instagram. Va començar tot el confinament, igual com la majoria de persones que han començat a fer coses al confinament, i jo primer vaig començar al Twitter i vaig fer el meu primer vídeo, que el vaig compartir amb uns companys pel grup, i em van dir que era boníssim, que l'havia de penjar, però jo no en tenia gens de ganes perquè tenia al principi molt temor de lo que diria la gent, saps? Perquè aquí al terreny no n'hi havia de persones que fessin vídeos d'humor. I al final me vaig envalentonar, lo vaig penjar a Twitter, va tindre un èxit brutal, i dic, doncs bueno, provarem a Instagram. Vaig obrir el compte a Instagram i primer en privat, tenia 100 seguidors o així, però després ja me vaig soltar i vaig obrir-ho tot. No m'ho havia plantejat mai, jo sí que mirava la típica gent d'Instagram que fan vídeos, que parlen en castellà, i deia, hòstia, estaria guai fer un vídeo, però no m'havia llançat mai, saps? Però al final, mira, un dia em vaig decidir i ja està. Jo de xocotet sempre he sigut lo més pallasso de la colla, saps? Lo que tenia les idees més loques i els meus amics no els va sorprendre gens quan vaig començar a fer vídeos, saps? Ells m'ho van dir, haguessis tingut que començar antes perquè tu des de minut que t'ha donat bé això. El primer vídeo, me penso que encara se podia sortir de festa. Algo de la ressaca, no me'n recordo molt bé. Algo de la ressaca, trobo. Crec que si no hagués hi hagut Covid ni confinament no hagués començat a fer vídeos. Però ja et dic, és que fer vídeos d'humor també implica saber buscar els temes que li interessen a la gent, perquè no pots parlar de qualsevol tema, perquè has de buscar temes que a la gent li agrada i que se senti identificada. Llavors, el confinament m'ha ajudat molt també perquè la gent estava sempre al mòbil, estava a casa, no tenia res més que fer, tenia més pública, llavors. Això m'ha ajudat bastant també a... O sigui, el meu punt més alt va ser durant el confinament, que vaig començar a guanyar seguidors i això. Aquí tenim unes tradicions que els altres puestos no tenen i nosaltres ens agarrem això per a fer humor. Per exemple, a Barcelona te poden fer un vídeo d'humor i deia que menció d'agarrar el metro, però aquí no ho podem fer perquè no tenim metro, saps? Aquí farem vídeos d'arrossals, de licor d'arròs i de les coses nostres. És buscar una mica les tradicions de cada puesto per a traure l'humor de les coses. Al fer vídeos d'humor en ebrenc, a la gent li impacta, no? És algo que no es veu aquí a les Terres de l'Ebre. Jo, pot ser Berti i para de comptar. I llavors això a la gent li agrada o sigui, tinc pocs seguidors, però els pocs que tinc hi ha molt de feedback i de relació amb ells. Parlem molt per privat, me comenten, me comparteixen els vídeos, me donen, podries fer un vídeo d'això, saps? Tinc pocs seguidors, però són bons. I jo penso seguir fer vídeos en ebrenc, perquè, clar, jo trobo que l'ebrenc és la nostra essència, saps? Si perdem l'ebrenc no mos queda res a nosaltres ja. Llavors, he recibit també molts comentaris de gent que em diu «Los de l'Ebre parleu malament, saps? Esteu plens de castellanismes». Bueno, a veure, mons pares han parlat sempre així, mons iaios han parlat sempre així, i tinc clar que mons fills i mons nets seguiran parlant així, i l'ebrenc s'ha de potenciar, i la meva manera de fer-ho és fent vídeos d'humor. Tothom ho veiem, no? Fiquem TV3 i se parla català central. Jo no he vist mai parlar ebrenc per TV3, a no ser que vagi aquí, vaig a fer algun reportatge o alguna cosa. Jo trobo que sí que s'hauria de mirar més en tots els dialectes que hi ha, saps? No és només català central. Al principi jo pensava que no, però sí que és veritat que cada vegada ho estic visualitzant de més a prop. No directament dedicar-me a fer vídeos d'Instagram, perquè viure d'Instagram en els seguidors que tinc jo és molt complicat, però sí trobar alguna cosa, algun projecte relacionat amb l'humor fora d'Instagram que em permeti tindre uns ingressos en un futur i dedicar-me plenament a això. Estaria molt bé i m'encantaria, la veritat. Seguiria fent vídeos a Instagram, perquè me n'hem de recordar d'on venim, jo he nascut a Instagram, però estaria molt bé poder-me dedicar al món de l'humor. També t'ho dic que he començat tard, ara m'arrepenteixo de no haver començat antes, en plan 20 anys o així, saps? Però bueno, que encara em queda bastant. El vídeo de la Convenció de les Terres de l'Ebre va ser una anada de bola brutal, perquè vam arribar a un punt, jo i Berti, que estàvem gravant, i clar, havíem de representar molts de pobles diferents, fer molts de personatges diferents i no teníem vestuari i al final anàvem mesclant robes de tots entre tots. I hi havia gent, per exemple, de Vall de Robles,
que em va entrar i em va dir per què mos has caracteritzat una peluca llarga de color negre? I jo li dia, pues no ho sé, perquè era el que teníem a casa. Cos carnós, exterior de color negre. Vinga, va, brainstorming, pluja d'idees, què? Uf. Hòstia, jo li posaria aubergine. No sé què dir-te, Jo li fotria una B pel mig. En plan, aubergínia, saps? Veus? I jo trobo que la B sobra, perquè a l'hora de pronunciar-ho, saps? Tendim més a aburginga. Això m'ho estàs dient en sèrio? El vídeo de l'aubergínia també va ser molt bo. Este el vaig fer tot sol. I este va ser el que em va sortir TV3, per les ràdios. Molt bones! Te deixo la carta, si te la vols de mirar. Molt bé, d'aquí un rato passo per a veure què voleu per a sopar, vale? Sopar? Aquí? Pues si estan a punt de ser les 10. No, tranquil, ara ja no hi ha toque de queda, pots sopar tot lo tranquil que vulguis. No plorigues, va, home, per favor. Que feia temps que no vinies a sopar, no? Sí que m'ho enyorava. Este vídeo lo vaig fer... Me vaig aixecar el dilluns que obrien els bars, a les 9:30 del matí, que feia turno de tarda, i vaig dir, vaig a gravar este vídeo. En mitja hora el vaig penjar, i a les 3 m'estava parlant un noi de TV3 que el volia treure a un programa, saps? O sigui, va ser brutal. Sí, hi ha hagut 2 o 3 vídeos, este de la reobertura dels bars i lo de les aubergines, que quan els penges, pues, igual en una tarda guanyes 1.000 seguidors, saps? Llavors, clar, tu estàs orgullós del treball que has fet i és impactant perquè, clar, a les 9:30 del matí estàs gravant el vídeo a la teva habitació, però a les 3 t'estàs veient a TV3, tu al teu quarto, saps? És brutal.